L'Ajuntament de Sant Joan es respiren aires d'inestabilitat. El pacte de govern trontolla després que UEMA hagi suspès de militància la seva batllessa, Maria Teresa Munà. Els nacionalistes demanen que es retiri de la batllia i que siguin els populars qui en prenguin el relleu. Teresa Munà sap més del seu futur polític per mitjà de la premsa que pel seu propi partit. El comitè local d'UEMA de Sant Joan ha informat que queda suspesa de militància. L'acusen de desmarcar-se de les línies del partit i de governar sense arbitri. La batllessa, mentrestant, espera una explicació. Espero que me vengui qualque comunicat oficial i després del comunicat podré fer les meves declaracions perquè de moment no sé què és el que he fet malament i què és el que me suspenen. UEMA té clar que el pacte amb el Partit Popular s'ha de respectar. Per això demanen a Munà que renunciï a la batllia i que sigui el cap de llista del PP, Joan Magro, qui la rellevi. Nosaltres el que volem és, en primer lloc, és que se respecti aquest pacte i que la persona que, en darrer cas, fos que tingués més vots, que seria el PP, fos es batla. De moment, les hipòtesis sobre una possible moció de censura d'UEMA amb assemblea per Sant Joan i PSI-PSOE queden descartades. Queda en l'aire qui ocuparà el seient de la batllia. El que és segur és que la Junta Local d'UEMA de Sant Joan hi tindrà molt...